Benvinguts al Rebost de la Montse. Molt contenta de retrobar-vos novament per fer una campanya tardorenca hivernal de receptes bones, estrellades, de grans cuiners, alguns que estan de rabiosa actualitat, altres que malauradament ens han deixat, però seguirà quedant la seva petjada gastronòmica. En el cas d'avui, el cos em demana rostit d'espardenyes amb salsitxes, bolets i botifarra negra fet al moment. Val a dir que, com que a casa normalment no en tenim d'espardenyes, que és l'espardenya, ara us explicaré en què consisteix, doncs ho farem amb calamars, que un bon calamar fresc farà les vegades d'una bona espardenya. Ens caldrà d'entrada un bon sofregit, pel que necessitarem una ceba dolça grosseta, picada, menuda, que no triturada, sinó picadeta, tomàquet madur de branca ratllat, 3 o 4 grans d'all laminats, 1 decilitre, que és un got de cafè, d'oli d'oliva verge extra, sal, pebre i safrà. També haurem de fer la picada. La picada podem triar avellana o ametlla, un bon grapat, una mica d'aigua i una mica de sal. Pel que fa al tall, necessitarem mig quilo de calamarset petit, fresc, mitja botifarra negra i 6 o 8 salsitxes. També podem, ara aquesta temporada, triar el bolet que més ens vingui de gust. Podem triar un quart de quilo de bolet o 300 grams, que poden ser rovellons, poden ser ceps, poden ser trompetes de la mort, o si trobeu també pot ser algun rossinyol. Doncs ara ja podem anar al lío. El més important, com en totes les receptes, és tenir la mise en place, que vol dir tenir tots els productes a punt perquè en un moment de pressa no haguem d'anar a cercar coses que després ens poden conduir la recepta al fracàs. Per tant, tot llest, tot tallat, tot net, la botifarra negra a daus, les salsitxes també a trossets, pelades o no, això va a gust del consumidor. El calamar net, sobretot, si no ho netegeu, si no ho demaneu a la peixateria que us netegin, tingueu molta prudència a casa per treure de dintre el cartílag i tota la tripa, tot el que pugui tenir, i treure-li la boca al calamar fent pressió per la part del cap. És com una boleta petita que sortirà i haureu d'estirar. Vale? Si no, doncs, a la peixateria, calamar fresc, si és una mica més grosset, doncs trossejat, i si no, doncs calamarset petit. I ara ja anem a engegar el foc. Tenim una cassola antiadherent al foc on farem el sofregit, i després al costat tinc una paella amb una miqueta d'oli per fer el que serà la resta d'ingredients que aniran a dintre d'aquest sofregit. Els bolets, si teniu temps, ja els podeu fer amb temps. És a dir, els podeu confitar, que vol dir coure'ls a molt baixa temperatura, en l'oli on després farem el sofregit de ceba, all i tomàquet. D'aquesta manera, el bolet, si és aromàtic, un cep o un rovelló, ja ens deixarà la seva aroma en aquest oli. El bolet s'ha de coure bé. S'ha de netejar sota un fil d'aigua freda, sempre per la part superior del barret, per exemple, en el cas del rovelló. Vale? Per la part de sota no cal que li toqui l'aigua perquè el bolet és net. I a més no és convenient que agafin més aigua de la que tenen. Per tant, aquest bolet, si és molt petit, doncs el deixem sencer, si no, el trossegem i el confitem en aquest oli durant el temps que necessiti per deixar l'aigua i evaporar-la. En aquell moment aquest bolet estarà a punt, el podrem escórrer i el podrem conservar a banda per fer-lo servir després a la recepta, però ja el tindrem llest. I aquest oli és el que ara hi ha a dintre del cassó, un altre cop, val? Que és on ara faré el sofregit. Tiraré la ceba, el tomàquet, etc, etc, etc. Ja tenim l'oli calent, per tant, anem a abocar l'all i la ceba, que estan picats,
penseu a no triturar-ho amb la picadora i si ho feu amb molta prudència, perquè si la ceba es tritura fa aigua i aquesta aigua no ens permetrà fer un bon sofregit, ens quedarà acidulat, ens quedarà picant, ens quedarà mal cuit. Per tant, és important que la ceba sigui tallada menuda, però no triturada, perquè si no ens fa aigua i és quan tenim el problema. Ara li vaig a posar una miqueta de sal a aquesta ceba i la deixaré aquí, anar-la remenant de tant en tant, almenys uns 10 minuts, fins que quedi dauradeta i tova. Aquesta cebeta ja està daurada. Moment, doncs, bueno, cebeta i all, i és el moment de tirar el tomàquet. El tomàquet que ja teníem també ratllat segons les normes de la mise en place. Ara aquest tomàquet també el deixarem fer fins que es begui l'aigua que deixa i que té, perquè es confiti aquest sofregit i quedi un sofregit fosc i dens. Ara que aquest sofregit ja gairebé està, de tomàquet, aprofito per tirar-hi uns brins de safrà i una mica de pebre negre. També el podeu posar en gra si us agrada més i si us fa gràcia trobar el crunxi del gra de pebre. Remeno i engego el foc a l'altra paella perquè comença la festa. Mentre s'acaba de confitar el sofregit, jo ja tinc la paella calenta a l'altre cantó i procedeixo a saltejar les salsitxes. Si per aquelles coses no teniu salsitxes o us agrada més la botifarra, agafeu una botifarra, la peleu o no, depèn del vostre gust. Jo sí li he tret la pell perquè després no me la vull trobar en el guisat, perquè farà la xup-xup i segur que se me'n desfarà una mica de la pell i no m'agrada trobar-la. Per tant, recomano treure-hi l'embolcall sempre, eh? Traieu el budell. Ara estic saltejant aquesta carn aquí i el que faré a continuació serà incorporar-la al sofregit. Però abans, un cop saltadeta, també hi tiraré la botifarra negra perquè deixi el seu greix. Els bolets els incorporaré directament al sofregit sense passar per la paella perquè ja estan confitats. Per tant, ja els tiro a dintre del sofregit. Vale. En aquest cas són rovellons grossos que trossejats faran les delícies d'aquest guisat dedicat a en Marc Gascons dels Pinars, que fa una cuina deliciosament contundent i temporada absoluta, rigorosa. Vale. Això ja està. La carn, ara hi tiro la botifarra a deuets i dono una volta, no gaire, perquè la botifarra té tendència a desfer-se i m'interessa que no es desfaci. Va, paro el foc aquí, en aquesta paella, i aboco el contingut a dintre del sofregit. Deixo la paella al costat, remeno aquest sofregit amb bolets, botifarra negra i salsitxa o botifarra crua i aboco aquí la picada ja en el sofregit. Veieu que els calamars encara no els he tocat i no els he tocat per la senzilla raó de que ha de ser una cocció molt ràpida. Vale. Ara he tirat la picada aquí, apujo una mica el foc perquè faci la xup-xup i de seguida me'n cuido dels calamars.
torno a tenir el foc ja, la paella, d'haver saltat la botifarra, tant la crua com la negra, amb una mica d'oli. I ara, a continuació, veig si ja està calent i tiro un pessic de sal i veurem si canta. Sí, això vol dir que l'oli ja és calent. Ara el que faré serà tirar els calamarsets petitons, saltar-los ràpidament i abocar-los a dintre del sofregit. Preparats llestos. Aquest és un calamar molt petit que vol una cocció ràpida. Quan més fort sigui el foc, millor. A casa no tenim la potència que ens agradaria, però tot i així ho mirarem de salvar. S'estan saltant. Deixarem que es daurin una mica abans d'acabar de fer acabar aquest plat de mar i muntanya exquisit. Ara sí, aquests calamars ja s'han daurat, ja s'han saltejat. Ara paro el foc i a continuació el que faig és incorporar-los a la cassola de mar i muntanya, mirant de no deixar res a dintre de la paella, que baixi tota la mica de salsa que fan els calamars. Vale, aquí ho remenem una mica i aquest plat de mar i muntanya exquisit de en Marc Gascons dels Tinars ja està a punt per emplatar, pues ja ho sabeu, una mica de cada. Bolets, botifarra o salsitxa, botifarra negra i calamarsets a falta d'espardenyes. Espero que el gaudiu. És un plat fàcil, de gairebé de cassola única, superfàcil de fer és un plat amb molta trempera i que ara ja és un plat que comença a venir de gust amb aquest temps que ens ve de cara. Espero que l'hagueu gaudit i que us faci molt bon profit.